Entre tots i totes, fem que el nostre turisme siga un referent. Gràcies a les nostres ganes d'arribar a la perfecció, de fer sempre un pas més enllà. D'utilitzar totes les eines que tenim al nostre abast. De mirar al futur, d'investigar. I de continuar aprenent. Perquè no ens conformem amb ser bons. El nostre objectiu fa gust d'estrella. Sabem que un bon maridatge ens farà brillar. I la nostra passió és la que fa que quan algú ens visite no ens oblide mai. Perquè la nostra professionalitat és la millor benvinguda. I és eixa actitud la que ens farà créixer i millorar encara més. La nostra actitud ens fa professionals. Turisme Comunitat Valenciana, Generalitat Valenciana.